Ja està tot a punt. Puja a llegir el veredicte la regidora de Festes i Joventut, Laura Castells, acompanyada del senyor Albert Brunet, alcalde de Navarcles. Reunits avui a la sala de plens, dia 15 d'agost de 2009, a l'Ajuntament de Navarcles, amb el jurat hem fet els exàmens, s'han avaluat i ja tenim el veredicte definitiu de les noves pubilles, dames i hereu, però a més, avui hem tingut una gran sorpresa i és que hem pogut ampliar la nostra família del pubillatge i aquest any tenim fadrí. Per tant, començarem amb el nom de la segona dama de Navarcles 2009 i és Alexandra Colell. El nostre nou membre, el fadrí de Navarcles 2009 és Òscar Ruiz Quintana. La nostra primera dama, la dama de Navarcles 2009 és Lídia Vanderell. Ara ens queda l'hereu. L'hereu de Navarcles 2009 és Jordi Sallarès. Finalment, un dels moments més esperats és saber qui és la pubilla de Navarcles 2009. I aquesta és Cristina García! Les pubilles i hereus sortints posa les bandes i faixes als que acaben de ser proclamats. Unes bandes i unes faixes que lluiran fins la festa major de l'any vinent. I ara el senyor alcalde, Albert Brunet, dona uns obsequis en nom de l'Ajuntament als nous representants de Navarcles. Pobles que ens acompanyen aquesta nit. Tots els pobles que ens acompanyen aquesta nit també volen fer un obsequi als nostres hereus i pubills. Molt bona nit a tothom, autoritats, membres del Foment de les Tradicions Catalanes, pubilles, hereus i vilatans de Navarcles. Bé, després d'aquesta breu intervenció que he fet a l'espectacle, ja us puc dir que m'he quedat totalment descol·locada i que ja no sé pas què volia dir, però intentarem trobar algunes paraules. I parlant de paraules, avui m'agradaria parlar de la paraula compromís, perquè si hi ha una característica que ens identifica a tots i que compartim totes les pubilles i els hereus que som avui aquí baix, M'agradaria començar a parlar un moment abans de començar amb el discurs d'una persona que avui ha estat proclamada hereu. Crec que avui li toca fer un homenatge, el pubillatge li deu un homenatge i avui crec que és el dia per tenir-lo. Estic parlant del Jordi, el nou hereu de Navarcles, pel qui no ho sàpiga. Bé, sí, un aplaudiment.
aquesta estima que sentiu per part de tots els meus companys no és en va. El Jordi s'ha dedicat a anar a elecció sense cap faixa, tan sols per amor a l'art. Ha anat vinguent a totes les eleccions amb la seva càmera, ell a l'ombro, i cada vídeo que penjava el penjava a la plataforma d'internet YouTube. Això de veritat ens facilita molt la feina. Doncs ara ha arribat l'hora de que els nous representats ens dirigeixin unes paraules. Ja aquest any que veig que tenim una bona colla, ja fins i tot tenim fadrí, vull dir, ens ho passarem molt bé. Som una bona colla aquest any i també hem augmentat la família. Bé, jo només donar les gràcies als representants que avui se'n van, que realment han fet una feina molt ben feta, perquè jo sortir darrere sortida amb la meva càmera, anava a tot arreu i realment han representat Navarcles com es mereix. Sí, un fort aplaudiment per ells, perquè s'ho mereixen. Ara mateix només tinc paraules d'agraïment, de veritat no m'ho esperava. Només vull dir que moltíssimes gràcies per haver tornat a confiar en mi i per tornar-me a donar aquesta oportunitat de seguir representant el meu poble, de lluitar per aquesta tradició que tant m'estimo ara. Porto un dia bastant nerviós, la veritat no m'esperava gens sortir com a fadrí, perquè mai n'hi havia hagut, o des de fa molt temps. I bé, simplement donar les gràcies i felicitar a tots els nous que entren. Bona nit, jo no m'allargaré massa, jo només donaré les gràcies, no m'ho esperava i espero fer-ho el millor possible i no sé. Gràcies. Bueno, jo simplement donar les gràcies per haver-me donat aquesta oportunitat per poder descobrir què és el món del pubillatge i tot el que s'hi fa i poder contribuir en que aquesta tradició continuï. Aquí en tenen la prova de que nosaltres som els nous catalans, els que haurem de lluitar i defensar la llengua, terra i tradicions d'ara en endavant, perquè català no se'n neix, català se n'és. Ara m'agradaria repartir 3 pomes. La primera seria per nosaltres, els que hem fet pubillatge durant aquest any. La segona seria per aquelles persones que ajuden a que aquesta tradició no es perdi dia rere dia. La tercera la tallaria per la meitat. La primera meitat la llançaria enrere, al passat, aquelles persones que en el seu dia en van formar part i la van defensar i van lluitar per aquesta tradició. I la segona meitat la llançaria endavant, al futur, aquelles persones que potser encara avui no ho saben però que un dia o un altre formaran part d'aquesta tradició. Quan em van posar a la banda, en aquest mateix escenari, em sentia nerviosa i fins i tot espantada per no saber el que m'esperava. No obstant, des de la primera sortida vaig veure que ja formava part d'aquesta gran família que tots junts formem, el pubillatge, on l'amistat i l'estima per la nostra terra no té límits. Ara ja em toca a mi dir adeu i deixar la meva banda. I no ho vull fer sense donar les gràcies. Gràcies a l'Ajuntament i als membres del Foment per fer que any rere any aquesta festa sigui possible. Avui hauria de ser un dia trist per mi, perquè deixo la faixa per donar pas a un nou hereu. Però no ho estic. I això és degut a que marxo amb el cap ben alt per la feina realitzada al llarg d'aquest any, per tota la gent coneguda en el transcurs d'aquest, per totes les experiències viscudes i per tota la gent que a dia d'avui puc considerar amic. Fa temps, quan encara em quedava bastant pel nostre comiat, vaig dir-li a la Mary, la meva pubilla, que no volia marxar, que avui agafaria la nova faixa i marxaria corrents. Mai oblidaré aquest any, ja que ha estat un dels millors de la meva vida, per no dir el millor. Cal dir que no només he conegut a gent fantàstica, sinó que gràcies a aquest any he crescut com a persona. Vull donar les gràcies al Gerard Torner i a l'Aida Esteve, hereu i pubilla de Navarcles 2007, ja que si no hagués estat per ells dos jo no m'hauria presentat. També vull donar les gràcies a l'Ajuntament i al Foment de les Tradicions Catalanes, ja que si no fos per ell, el pubillatge no tindria sortida. El nostre acompanyant, en Sebastià, que si no hagués estat per ell, no haguéssim fet totes les sortides que hem fet.